En aquest vídeo el que farem serà practicar operacions combinades quan tenim un parèntesi dintre d'un altre parèntesi, no? Com en aquesta situació. Veiem que aquí tenim aquest parèntesi d'aquí, no? Que està dintre d'aquest parèntesi d'aquí, que és més extern, no? Aquest és el parèntesi intern i aquest és l'extern, el que està fora. Doncs per la regla de les ordres de les operacions tenim que el parèntesi és el primer que s'ha de resoldre, però primer resoldrem els parèntesis interns i després els externs. Per tant, el primer que farem serà resoldre aquest parèntesis d'aquí, l'intern, després l'extern i finalment el que farem serà aquesta resta. Doncs bé, anem a fer-ho. Aquí tenim que és un nombre enter menys una fracció, per tant el que farem serà considerar aquesta fracció, aquest nombre enter com una fracció del denominador 1, no? I per passar-los al comú denominador serà multiplicar cadascuna de les fraccions per al denominador de l'altra. Per tant, la resta de l'exercici es queda igual, per tant ja el puc copiar, no? I ara aquí multiplico 1 per al denominador de l'altre. 1 per 5, que són 5, i a sota 1 per 5, que són 5, no? Menys un cinquè. Molt bé. Doncs bé, ara el que puc fer és, com que aquí tenen el mateix denominador, ja els puc operar. Per tant, 5 menys 1 em queda 4, no? I aquí em quedarà aquest 1/3 més 4 cinquens. Molt bé, doncs ara el que haig de fer és fer aquesta operació d'aquí, és a dir, fer aquest parèntesis primer. No? Com que tenen denominador diferent i no tenen cap factor comú, no, els denominadors, no? Per trobar les fraccions més simples amb denominador comú, el que haig de fer és multiplicar cadascuna de les fraccions pel denominador de l'altra. Per tant, faig 3/4, no? I aquí faig menys, no? I ara el 1 el multiplico per 5 i el 3 també el multiplico per 5. I aquí el 4 el multiplico per 3 i el 5 el multiplico per 3. Molt bé, faig els productes corresponents i em queda 1 per 5, que són 5, 1 per 3, que són 15, i aquí 4 per 3, que són 12, i 5 per 3, que són 15. Ara, com que tenen el mateix denominador, ja els puc restar, no? I em queda 5 menys 12, no? Que com que tenen signe diferent, restem el gran en valor absolut menys el petit en valor absolut, és a dir, 12 menys 5, que són 7, i el resultat serà negatiu, no? Perquè el valor absolut més gran és negatiu. Per tant, em queda 3/4 menys 7 dotzens. Ara, multiplicar per menys és canviar de signe, per tant, aquest menys amb aquest menys se me'n van. I què em queda? Em queda 3/4 més 7 dotzens. Ara ens donem compte, no?, que el 12 és un múltiple de 4, per tant, si multiplico 4 per 3 em donarà 12, per tant, la forma més senzilla de fer això seria multiplicar aquesta primera fracció per 3 al numerador i al denominador, i ja tindrem, no, dues fraccions que tenen el mateix denominador. 3 per 3, que són 9, i a sota són 12, més 7 partit per 12. No? I ara ja tenim que podem sumar els numeradors perquè els denominadors són iguals, no? Per tant, em dona 9 més 7, que són 16, dividit per 12. Ara aquestes fraccions les puc simplificar perquè el numerador i el denominador el puc dividir per 2, no? I em donarà 4 partit per 6, i ara el puc tornar a simplificar perquè tots dos són múltiples de 2, per tant em quedarà 4 terços.